L'àrea de salut recupera progressivament la seva activitat. L'Hospital de Can Mises ha recuperat el 42% de les consultes presencials i el 32% de les intervencions quirúrgiques. En atenció primària ja es fan també el 40% de les consultes presencials. L'àrea de salut d'Eivissa i Formentera va començar a recuperar l'activitat la setmana passada, després de l'excepcional situació derivada de la pandèmia de la Covid-19. En la primera setmana d'activitat normal, els centres de salut pitiusos van recuperar un 40% l'activitat presencial en les consultes de medicina familiar i comunitària. Així, en 5 dies, es van atendre un 5% menys de consultes que el mateix mes de l'any passat, arribant a més de 9.300 de les 4.500 varen ser presencials i la resta telemàtiques. També en atenció primària es varen atendre prop de 1.500 consultes pediàtriques, presencials i telefòniques, un 13,74% menys que fa un any. A l'Hospital de Can Mises es va recuperant també la normalitat en l'atenció de les consultes externes en l'especialista, arribant en el 42% de l'activitat en relació a l'any passat, amb un total de prop de 1.500 consultes presencials. Pel que respecta a la part quirúrgica, s'han obert dos quiròfans més, a banda dels tres que es mantingueren actius durant la pandèmia de la Covid-19. Ara hi do amb 5 quiròfans funcionant, 3 per activitat programada, un per activitat urgent i un per activitat obstètrica en paritori. La setmana passada es varen realitzar 48 intervencions, un percentatge del 32% de l'activitat, si la comparam amb les 147 de la mateixa setmana de l'any passat.